Quadern de bitàcola. Benvinguts a un nou episodi de Quadern de Bitàcola, el vostre podcast de tecnologia en català. Avui, al capítol 53, parlarem d'un tema del que no se n'ha parlat mai. Mai. Intel·ligència artificial. Però ho farem des d'un punt de vista que potser sí que no està gaire sentit. Però abans permeteu-me que saludi a l'equip de Quadern de Bitàcola, avui en versió reduïda. David Martí, què tal? Bona tarda. Com estàs? Molt bé. Entusiasmat de reaccionar davant de les adversitats de la vida. Xavi Sunyer, què tal? Molt bé. Aquí en versió pocket. En versió pocket, perquè justament avui ens falten en Sergi Fries i l'Esteve Ferrés, que no ens poden acompanyar, els enviem una abraçada, i Eva Olivares, qui us parla. Com que vam veure que l'acollida dels vídeos era bona, de fet, estem molt contents del vostre feedback. Veieu que ens podeu tornar a veure les cares. De moment vaig guanyant jo amb el tema del vídeo, No. S'ha d'admetre que sí. S'ha d'admetre que sí. No li diguis que sí, no li diguis que sí. No, que es creix, no? Sí, no, merda. Bé, com us deia, avui parlarem d'intel·ligència artificial, però ho farem des d'un punt de vista que potser no és tan conegut, no? Que és el seu ecosistema. És a dir, tots sabem què és la intel·ligència artificial, però potser no tots sabem quines empreses hi ha al darrere d'aquesta intel·ligència artificial, quins motius econòmics o de cursa, no?, de la intel·ligència artificial hi ha al darrere, i per tant doncs, ens ha semblat un tema molt interessant doncs, per poder fer una petita pinzellada de l'ecosistema que hi ha actualment des de la nostra humil opinió, perquè crec que és un tema bastant complicat, no? O sigui, costa de seguir. Sí, és pràcticament impossible. Jo, que des del principi anava veient totes aquestes evolucions, intentava d'estar al dia, vaig haver de desintoxicar-me perquè va arribar un punt que era impossible. O sigui, cada setmana passen 300 coses. L'altre dia a Tràfic, al Congrés, vàrem tenir en John Hernández, que bueno, és ara mateix dels màxims difusors de la intel·ligència artificial, i ell deia que té un equip de 20 persones muntant-li els guions per als vídeos de 20 minuts que fa cada dilluns. Com nosaltres, igual. No? L'equip de 20 persones que m'ha preparat aquest guió. Que 25, ara 25 ja. Sí. 20 eren la setmana passada, però ara des que tenim vídeo hem fitxat més gent. Fa 5 minuts. No fa 5 minuts, ho he preparat aquest migdia, però no gaire més lluny. Bé, potser si us sembla bé, per ubicar-nos una mica i entendre de què estem parlant, fem una petita pinzellada a la gent que pugui no conèixer quins són, diguéssim, el Big Four, no?, que li diuen de la intel·ligència artificial, sense cap tipus de... Ànim d'exhaustivitat. No, volia dir que l'ordre no respon a res, O sigui, els dic per un ordre, però que no perquè sigui més important el primer i menys important l'últim. Tenim, els Big Four serien OpenAI, Anthropic, Microsoft i Google, no? Sí. El model estrella d'OpenAI és el ChatGPT 5.4, a dia d'avui, demà passat pot ser un altre. Bueno, ja hi ha el 5.5, però... Veus? Jo m'he quedat tard. Però què ha passat? Entre que ho has dit tu i has contestat Ara. tu. Ja està, l'han tret. 3 segons. Sí, ara mateix l'acabem de treure. Sí, aquest és el que està ara mateix a l'ordre del dia. I bàsicament el que té de punt fort potser és el raonament i els agents i el seu públic més objectiu, diguéssim, que podria ser el consumidor i la recerca, no? Que el 5.5, el van treure la setmana passada, s'ha de dir que podria haver sigut un 6. Però els haguessin caigut hòsties per totes bandes i van dir no pugem de versió sencera, perquè és que l'han canviat totalment per dintre, però de portes en fora no canvia tant. I després li van dir, bueno... O sigui que és màrqueting. Ja no sé què és. O sigui, quan els hi va passar quan van treure el 5, que havia d'haver sigut un 4,5, i van treure el 5, i a la gent els hi van dir si estaven tontos. I és una mica han tingut aquesta por. Però potser ara els hi tocava més pujar de versió que no pas en aquell moment. Que passi això vol dir que tampoc no som els únics que estem aquí pendents del tema. Hi ha molt de friqui d'aquest tema. Jo crec que com totes les tecnologies disruptives al llarg de la història, i aquesta probablement serà la que ho farà més ràpid, les coses passen en directe. És a dir, aquí... No, és molt exagerat. És molt exagerat, és que és impossible. De fet jo penso, quan vam pensar en el tema d'aquest programa, que vam dir, fem una mica de radiografia, una mica de l'ecosistema, en el fons, mentre ho penses, ja dius, home, és una radiografia que
pot durar hores, dies, setmanes. Es podria fer cada setmana? Es podria fer cada setmana, de fet. Bueno, tu mateix estàs dient que en John té un vídeo a YouTube setmanal. Molt recomanable, cada dilluns el treu i si te'l mires en ell estàs més o menys al dia del que passa. Jo he agafat 4 referents i estic en això, perquè si no... Però sí que la idea jo crec que igualment està bé, més que res perquè la gent que també ens escolta i ens veu pugui tenir una idea de qui són els protagonistes, no? Perquè al final, per exemple, aquesta setmana llegia han sortit resultats trimestrals de Google, com sempre són espectaculars, tant en facturació com en beneficis, i l'autor d'aquest article destacava que tota la part de cloud, per dir-ho així, que va molt lligada a IA, ja és un percentatge molt representatiu dels ingressos de Google, que fins ara eren bàsicament la publicitat en moltes de les formes que tenen, però publicitat finalment, i que en aquest cas ara ja comença a ser bastant significatiu. Han pujat un 70% d'un trimestre, que en aquest cas és el trimestre primer del 2026, comparat amb l'últim de l'any passat. Per tant, I s'ha de dir que són i Google ho feia la reflexió en el sentit de que Google és un actor que passa per ser dels grans damnificats de la IA i en realitat estan dient, no, xaval, el que passa és que aquí tothom està fent molt de soroll, nosaltres no n'hem fet tant, però aquí estan les xifres. I té una cosa que és que l'ofereix gratuïta, o bastant gratuïta, molt més que els altres. Vull dir, van afegint-hi coses. Segueix la seva filosofia. Quan va començar la cursa de les intel·ligències artificials, jo feia servir molt el símil de la llebre i la tortuga, no? Perquè semblava que OpenAI s'ho havia de menjar tot i que ChatGPT ens havia canviat la vida i tal, i deia, bueno, és que Google no pot reaccionar tan ràpid, perquè Google és un ecosistema molt gran, molt sòlid. Un transatlàntic. Clar, és un transatlàntic de molts anys, de molta feina, molt coherent, et pot agradar més o menys, però és una feina molt coherent. Ara de cop no pot virar, no? Ells segur que estan fent la feina i van vinguent, i a la llebre es quedarà dormint pel mig del camí i la tortuga el traspassarà. I està sent una mica així, també. Hi haurà cremat una quantitat de recursos espectacular. Tu deies Google és gratuït i ChatGPT no. El seu gratuït. És pseudo-gratuït, però és que ChatGPT també és pseudo-gratuït, És a dir, el que et fan pagar cada mes és un 0, milions de zeros. Sí, 100%. Tota aquesta tecnologia ara mateix està subvencionada. Vull dir, si haguéssim de pagar el que costa, ara mateix l'estarien fent servir 4. Això totalment. Sí, jo crec que la metàfora de la llebre i la tortuga és molt, molt entenedora. I llavors aquí hi ha un altre actor que no surt en aquesta llista, que jo hi tinc molta confiança en el sentit de pronòstic, anava a dir no tinc accions, crec que ara mateix no en tinc, d'Apple, però vull dir, en tenia, me les vaig vendre, he anat fent cosetes, però és Apple, perquè Apple un dia sortirà, que és el rei dels trastos, no? I te traurà un trasto que te dirà, mira, tot allò que els altres t'estan dient que has de fer no sé quines coses, tu tranquil que aquí ho tens en aquest trasto tan bufó. El que guanyarà la carrera no és el que tingui la intel·ligència més intel·ligent, serà el que l'aconsegueixi acostar més a l'usuari que no té per què entendre-hi. I de fet, per això és un dels grans motius pels que et compro que Google pot acabar guanyant, perquè ell ja té mig internet a dintre de casa. I el fet d'afegir la seva intel·ligència a Google Sheets, a totes les eines, evidentment a Gmail, a les coses que tots utilitzem en el nostre dia a dia, li apliques una capa d'intel·ligència artificial que a ells no els hi costa res, evidentment els hi costa còmput, no? Però això fa que trenques la barrera, perquè ara sí, se'n parla mil, veus vídeos que pots fer de tot, però sempre hi ha un punt a la que ho vols aterrar, de aquí copies, aquí enganxes, aquí ho normalitzes, aquí ho passes en un Word. Per utilitzar-ho, encara ara no hi ha una normalització de tota aquesta tecnologia. Sempre hi ha. Però i aquí més estàs parlant de heavy users, és a dir, nosaltres que ho estem provant tot, que estem mirant a veure com connectem una cosa amb l'altra. Aquí quan ja baixes una mica més al nivell i te'n vas a una persona normal, li farem servir el concepte de normal, nosaltres no ho som gaire. Això és obvi. Això és obvi. Clar, o sigui, el cost tecnològic de dir i ara vaig aprendre com funciona OpenCloud, i ara vaig aprendre com funciona no sé què, i ara haig d'instal·lar això aquí. És un cost tecnològic que la gent normal no tindrà. Per tant, a la mínima que tu això ho naturalitzis i ho facis molt senzill, és aquella la que guanyarà. Per què va triomfar ChatGPT? Perquè de cop era un xat. Ja no era una API, no? Era un xat. Era el que estàvem acostumats a fer, que era que posar lletres i paraules dintre d'una caixeta. No sé si ho en diríem en algun programa, però que sustenta el rècord d'acumulació de milions d'usuaris en temps,
i ara m'ho inventaré, però crec que van ser 100 milions en 2 dies. Sí, sí. Per tant, I llavors et deies, tu abans, Xevi, feies referència a aquesta mena d'empenament mental que he hagut de parar, perquè tu estàs ficat aquí dintre, no? És una mica la reflexió que feia ara l'Eva. Però l'usuari habitual, l'usuari estàndard, no està tinguent aquests problemes. no, perquè el que li arriba. Perquè el que I li no arriba... saps com els envejo, perquè Home, jo, o sigui, estic del FOMO jo estic ja una mica fins al monyo. Però jo de estic a dir... mig camí, Jo, per exemple, l'altre dia em vaig obligar... Jo faig servir molt el ChatGPT, i l'altre dia em vaig obligar a dir, bueno, escolta, sempre fas servir el ChatGPT, surt de la teva zona de confort i prova... Zona de confort, una cosa que fa un any no sabia ni què era, No, però és veritat. I prova el Gemini, prova el Cloud Que i també tal. et diré una cosa, Però aquest exercici, diguem, Però fent aquest de exercici, tester així l'estic fent jo sí. perquè crec que l'he de fer, però un usuari estàndard dirà, poder quan no- ho poder no empaquetin cal, fàcil... Però fent aquest exercici, per exemple, jo ara vaig provant altres coses, però passant de ChatGPT a Gemini vaig descobrir que el Gemini m'era molt més còmode que el ChatGPT. Jo, en canvi, pels usos que em faig, no vaig trobar que ho fos tant. Clar, però vull dir que al final estem tancats en una sola tecnologia i dius, bueno, el ChatGPT, el Per mi, ChatGPT té coses bones per mi i el dolentes. natural, que com el 90% de la humanitat sóc un usuari habitual de Google i de tots els seus paquets i serveis, hagués sigut fer servir el Gemini, que és la que em dona Google, no? Bueno, no sé, en el seu moment vaig provar el ChatGPT perquè va ser el primer que va llançar el Pro, i això que deia ara l'Eva, i m'ho va posar fàcil i per tant m'hi he acostumat, no? I com que a més les millores que han anat fet, ara per exemple l'altre dia havia de fer un cartell per un acte i en un minut donant-li 4 indicacions me va fer un cartell que I que han evolucionat el seu model d'imatge i han superat el nano banana de Google. O sigui, és que és una carrera infinita de... De fet, parles de carrera, seguim amb la carrera, perquè us he explicat n'hi havia 4. La primera entitat que forma part d'aquests Big Four era OpenAI. La segona, i moc l'ordre que tenia, perquè ara us explicaré per què, seria Microsoft. Microsoft estava invertint moltíssim en OpenAI. Bueno, és el que ha pagat la festa de tots. Sí, de fet és una mica el pagafantes, no? Perdó, però és No, que no, la merda aquesta de Copilot... O sigui, bueno, és igual, deixem-ho estar. Bueno, i que GitHub també és de Microsoft, per tant... Ah, sí? Final, mira, això ho sabia. Sí, per tant, el GitHub Copilot també és de Microsoft. Llavors, Microsoft té 2 models, diguéssim, d'intel·ligència artificials estrella. Un seria Copilot, no? Que és el que veiem tots els ordinadors Windows, que tenen Microsoft, i Azure, no? Bàsicament, el seu punt fort és la integració amb Office, que aquí això no ho podem desestimar-ho, perquè moltes empreses en treballen en un entorn Office. Moltíssimes. I, per tant, tota aquella integració, no?, que porta directe del paquet Office, doncs, bueno, per aquí tenen un camí molt gran, i el seu públic objectiu són, bàsicament, grans empreses. Com deia, fins fa molt poc estaven invertint moltíssim en OpenAI, i des de fa molt poquet han fet un viratge de rumb i se n'han anat a invertir a Anthropic. Grans empreses i administracions, grans i petites. Els entorns universitaris, per exemple, la majoria utilitzen Teams, Microsoft, Azure, etc. Sí, clar, ja venen de tot l'històric d'utilitzar Microsoft. Lligat amb això, ja no hi entraré perquè ho desconeixo totalment, però hi ha batalles i subbatalles geopolítiques que, bueno, en el cas d'Anthropic ha estat declarada per en Trump com a tecnologia hostil, que això no és broma. No, i menja en boca d'en Donald Trump. A Can Amèrica, perquè vol dir que no poden utilitzar, o sigui, cap institució pública no pot utilitzar cap tecnologia que depengui de res d'Anthropic. Per tant, Claude... Per tant, sorprenent el gir que s'acaba de passar ara mateix, perquè és que el que us estava dient és que fins ara Microsoft estava invertint en OpenAI i des de fa molt poquet, potser ara ja ha canviat, mentre fem el programa, no? Hauríem de fer una consulta, a més, entre que gravem i emetem passen uns dies, passen uns dies, però perdoneu, si això ha quedat fora de context, perdoneu-nos, perquè... Pot ser que estiguem gravant un programa caducat des de la seva gènesi. Pot ser distòpic, no sé. O distòpic. Que hauríem de tornar a començar el programa un altre cop. Bé, el que us estava dient és que ara, des de fa molt poc, Microsoft està invertint en Anthropic, que Anthropic, el seu model estrella és Claude, que bàsicament el seu punt fort és la seguretat i el codi, i que el seu públic objectiu són els desenvolupadors. Sí, jo d'aquesta és la que utilitzo ara, ja des de fa un parell de mesos o 3, i les altres les tinc més residuals. Què m'agrada de Claude? Que tu, a la que pagues, tens un software d'escriptori que, pel fet de tenir la versió de pagament, ja t'ofereixen tres canvas diferents. El chat, com seria el GPT que tots coneixem, el Cowork,
que el que fa és tu li dones certs poders a dintre del teu ordinador i t'ajuda amb tasques del teu dia a dia, i el Cloud Code, que és el que comentaves tu ara, que ajuda directament a programadors i que tu conversacionalment li pots demanar que et programi aplicacions senceres. I el bo és que tu això li dones accés a carpetes de la teva màquina, ho pots enllaçar amb repositoris de GitHub, etc, i és molt còmode. Jo, de fet, m'he fet el que ara n'hi diuen un second brain, no? Que utilitzant Obsidian, que és un programa de gestió documental, molt senzill a nivell funcional, però que connectant-hi a les dues tecnologies et serveix com de... un lloc on anar-hi posant notes. El que tota la vida hi ha hagut 1000 programes que han fet, com podria ser Evernote, Notion... Que per una persona com tu que té diògenes digital, és ideal, eh? Ojo el concepte, eh? Sí, Palabro. Sí, perquè almenys tot ho fiques al mateix lloc. Tota la merda està junta. Clar, Però has dit un segon cervell. No en té prou amb el primer, o sigui, no és capaç de controlar el primer i se n'ha fet un de Però, a segon. veure, però una cosa, el concepte segon cervell ja sé que es fa servir d'una manera molt laxa i molt gratuïta, però un cervell no és un disc dur. Ojo. No, clar. Ho dic perquè un disc dur simplement és un lloc on emmagatzemes dades i un cervell és una altra cosa. Clar, la gràcia de tenir connectades les dues coses és que tu interacciones amb aquesta base de dades que et vas creant amb el temps, que hi pot haver-hi de tot, hi poden haver idees, hi poden haver-hi projectes, hi pot haver-hi les tasques del teu dia a dia, hi pot haver-hi un journal, tu tot el que se t'acudeix ho vas ficant a dintre, molt ben ordenadet, amb el que n'hi diuen metalinks, que es pot arribar... Serien les neurones, les connexions neuronals. Sí, però la gràcia de tot això és connectar-ho amb una IA. I la que potser és més fàcil quan estàs parlant de la teva màquina en local és Cloud. Que evidentment podries fer-ho de 1000 altres maneres, però aquesta és la més senzilla. Pot ser que siguem una IA, tots? Igual no som... Som una IA i això és el mite de la caverna, no? Estem connectats. El show de Truman. Ojo, que ja Matrix és de les meves pel·lícules preferides i qualsevol dia ens despertarem i resulta que estem allà connectats i no ho sabíem. M'atabala moltíssim aquest tema perquè, o sigui, la filosofia és un tema que m'apassiona, però em posa molt nerviosa perquè em genera molts dubtes i moltes preguntes. Si barregem la filosofia i la tecnologia, l'ansietat que em genera és espectacular. O sigui, vale, deia que hi havia el Big Four, no? Perquè serien l'OpenAI, Anthropic, Microsoft i Google, no? Que ja n'hem parlat, i aquí hi ha un cinquè, no? Que no és considerat el Big Four, però que penso que és interessant també de tenir en compte, que és Meta, no? Que ha anat fent uns tombos, no es diu tombs, no? Thumbs, no. Thumbs up. Unes tombarelles. No. Giragonses. Voltaretes. Sí, no ho sé, no. Com es diu giragonses? No és un concurs, això, em demanaríem paraules. Bueno, ha anat fent uns canvis de rumb curiosos, i ara mateix el seu model estrella seria el Llama 4, no? I ells el punt fort que tenen, que sembla curiós que pugui ser aquest el punt fort, però és el codi obert, no? L'open source, i està molt dirigit al seu públic objectiu, és la comunitat i les xarxes. Que si us hi fixeu, quan he anat llegint els diferents membres d'aquest grup, cadascú té un públic objectiu bastant acotat i bastant diferent entre ells, que jo crec que aquest és el canvi que hi ha hagut en els últims temps, que és enfocar-se a algun lloc. Però jo crec que és un tema purament estratègic. O sigui, en el cas de Meta van arribar tard i se'ls escapava el tren i van dir com ho podem fer, i bueno, hi ha no sé quina és la història de veritat, perquè d'històries n'han sortit moltes, però que ho van acabar alliberant perquè era la manera de diferenciar-se dels altres. Quan van treure Llama no era tan potent ni tan intel·ligent com GPT del moment. I van dir, doncs... Ni por asomo. No, però era la més potent... I amb aquest nom, Llama. No, però era la més potent de les que tu et podies instal·lar en local. I realment és molt útil en el punt en què estem ara, de que estem en un moment, en l'era de la... com seria? L'economia del token. Vull dir, el token manarà l'economia de les empreses tecnològiques d'ara endavant, perquè... Fem un parèntesi, perquè potser no tothom qui ens escolta sap tantes coses. Què és un token? El token és la unitat de mesura de la intel·ligència artificial. O sigui, al final, tots estem parlant de text, vale? Doncs un token es calcula més o menys que són uns 4 caràcters. Dic més o menys perquè la C trencada és diferent, la enya, l'espai, el punt, vale? Hi ha
tokenitzadors, tu li pots, ho busques a Google, li tires un text i et diu els tokens que allò és. Tu què passa? Quan tu li fas una pregunta en una IA, li estàs llançant una quantitat de text que el que passa és que es converteix en tokens i això té un cost. Ell fa les seves coses i et torna una resposta, que és una quantitat de text, que també són uns tokens. Clar, això quan és text és molt fàcil, però quan és codi és un festival, perquè hi ha molt de context, s'han de fer molts càlculs a darrere i la quantitat de tokens que arribes a gastar és una bestiesa. I, de fet, ja estan canviant els models de la majoria d'eines d'aquestes que ja no et limiten per tokens, sinó també et limiten per temps. En el cas de Cloud Code, pots treballar 4 hores seguides. Ja han sortit molts memes de... Molts, i molts ciclistes, aquests que t'agraden a tu, David. No, però... mentre un que deia que se m'han acabat els tokens, me'n vaig en bicicleta 1 hora i quan torni... Tornaré a tenir tokens. Et deixen... Has de descansar 2 hores. Bueno, fomenten l'esport i el descans. Bueno, la seva dona li deia... Sí. La seva dona li deia, toca comer, i diu, luego. Ostres, ara ens has fet un clip, és que ara, com que ara pengem coses a Instagram i fem clips i tal... Ojo, que això no ho hem dit encara, no? No, què vols dir? Seguiu-nos a @quadern de Bitàcola podcast a Instagram, que estem creixent com l'espuma. Com l'espuma. Fem clips i dels podcasts en fem clips curts. Ara has fet un clip ideal per explicar què és un token. I amb quin èxit tindrà. Si m'ho hagués preparat, segurament hagués quedat més bé. No, hagués quedat pitjor. No, si t'ho haguessis preparat, hagués quedat pitjor. Però és que justament li he preguntat què era un token perquè penso que vivim en aquesta mena d'immediatès que deia aquell que ens agradava tant, que la voràgina de la immediatès, que et perds una mica, no? I fa poc vaig tenir una conversa amb la meva mare, no? Que és una persona que no és tecnològica però que li interessa aprendre de tot, no? Perquè al final hem d'aprendre una mica de tot, i ella va venir a tràfic i va sentir en John i va captar molts conceptes que potser no els havia sentit mai, i un d'ells era que no era conscient, o sigui, per ella la IA era un concepte, o sigui, una eina, no un piló d'empreses amb uns interessos econòmics lluitant per veure quina IA és la més important. Mira si en donem per fetes de coses, és que és gros, Sí, totalment. I que, clar, estem parlant tot el rato de LLMs o de text o de tokens, que al final estem acostumats a xatejar, però clar, he vist per aquí el guió, que no és que me l'hagi mirat molt, però he vist que ja parlem de totes les que estan destinades a audiovisuals, etc. Espera, que això està més endavant. Sí, que sí. Però el que vull dir és que la gent del perfil de la teva mare o de la meva, com a molt ens ni de parlar de GPT, no de 10.000 IAs diferents que fan 1.000 coses diferents. Jo volia afegir un 5è actor, que és Amazon. Amazon, en la línia que deia abans de Google, no? De dir, bueno, aquí hi ha hagut una llebre, que és ChatGPT, OpenAI, que ha fotut una gran cremada de bilions de dòlars, que evidentment jo crec que segons com vagin les coses, hauran sigut els que hauran pagat la festa, no ells, sinó els inversors que van fotre pasta aquí, que són molts. Igual que deia Google, que ha entrat aparentment més tard i oferint serveis més tard, Amazon, per exemple, aplicarà la IA als seus models de negoci, els que ja té, no? A la botiga... De fet, crec que he sentit que a nivell mundial 32.000 persones fora ja, crec. A la seva gestió, als seus models de gestió, està clar. Jo últimament ho dic molt i crec que m'equivoco poc, o en tot cas ho sabrem d'aquí uns anys, passarem de que falten informàtics a que en sobren. Sí, però mira, el cas d'IKEA, que crec que va ser bastant... No sé si em van parlar a l'últim capítol, si ho vaig explicar a l'últim capítol us demano disculpes. IKEA tenia moltes persones a l'atenció a l'usuari i amb la intel·ligència artificial van poder analitzar millor què eren aquelles inquietuds que tenia la gent, no? I van poder muntar un flux d'atenció al client basat en intel·ligència artificial que resolia la majoria dels problemes que tenien, menys un, que era que molta gent els contactava per demanar-los consells de decoració. És a dir, jo m'he comprat aquesta tauleta, no sé on posar-la, o tinc aquest llit, però no sé com acabar de decorar l'habitació, no? Llavors van agafar tota aquesta gent que estava a atenció al client i que ara ja no la necessitaven perquè la intel·ligència artificial estava suplint la seva feina, la van reformar i els han convertit en decoradors d'interiors. I llavors ells estan donant un servei, persones, als usuaris que diuen, mira, m'he comprat aquesta peça i aquesta peça, com les combino entre elles? Clar, això ha fet que la gent entengui millor com és el producte
entengui millor com compaginar-lo i, per tant, han crescut les ventes. És que ara no em voldria inventar el número, però de cop aquest departament que no existia ha facturat una barbaritat gràcies a donar un servei que realment era útil per les persones. Clar, és que Ara és l'Eva que ens ha fet un clip sobre com IKEA està aplicant la IA. Sí. Jo ja t'ho havia sentit a dir, això, Eva, Que però sí? Sí, m'ho havies explicat, però Jo- no era en un programa. vale. Crec que no. No. Però aneu a escoltar-lo, que està molt bé. Quin? El que sigui. L'anterior. L'anterior. No, però no, jo crec que no ho va dir. No ho va dir-ho, però que l'escoltin igual. Passa que em faig gran i a vegades no sé si és repetit ja. Bueno, hem parlat dels Big Four, No, Big Five... un moment. Que això, perdó, no, perquè això que acabes de dir és una de les grans coses, perquè és, vale, la IA, hòstia, que guai, però què t'aporta? I una de les grans coses que ens aportarà és la detecció de patrons. O sigui, sí que s'estan destruint feines a manta, però n'estan sortint moltes, que poder no estan naixent ara aquesta, però tot el sector del data science, que ja existia, evidentment, això no ho ha portat la IA, però la gent especialista en saber llegir tots aquests càlculs, totes aquestes anàlisis, hòstia, d'això se'n necessitaran a punta pala a partir d'ara. Potser sí que la IA acabarà fent aquest anàlisi, però és igual, la interpretació final i la presa de decisions... I sobretot prendre decisions de coses que realment després siguin útils, no? Perquè, per exemple, tu has parlat, David, d'Amazon. Jo trobo que han fet una implementació que per mi no ha de ser gens complicada a nivell tècnic, després potser em dieu que sí, però des del meu coneixement tècnic crec que no és tan complicada, que és que han agafat i li han posat una capa d'intel·ligència artificial a les ressenyes dels productes, de manera que tu, amb una sola frase, dius els clients opinen que és molt còmode, que està molt bé la relació qualitat-preu, però al cap de poc temps es fa malbé. És un trist resum. És un trist resum fet amb intel·ligència artificial. Tu saps lo útil que és quan t'estàs comprant un producte a llegir aquella frase. Igual que és superútil el resum, que més cada vegada està millor i més ben presentat, que fa Google quan fas una cerca a Google. Aquells primers textos que et surten. A l'AI Overview, vols dir, la part de dalt. Aquella finestreta que et surt al principi. És fàcilment manipulable, sí. però bueno, això ho heu de dir vosaltres, que us dediqueu al SEO. Sí, però sí, aparentment, per un usuari, quan fas una cerca, ostres, és molt útil. Sí. I cada vegada ho estan afinant més. És implementar una millora aparentment, com deia l'Eva, sembla relativament assequible tècnicament, però que millora l'experiència d'usuari, la rapidesa i, almenys a mi, si tu mires des de fora, et dona una sensació d'exhaustivitat i sobretot credibilitat. Quan tu em dius, això és molt manipulable, dic, merda, a la propera vegada que llegeixi un resultat però d'aquests... no és la de Google, són totes. Però més enllà d'això, jo crec que l'últim programa que vam parlar d'IA, bueno, ojo, perquè en parlem sempre... Va dir quin era aquest? No, eren tots. L'últim que no en vam parlar, devia ser el 2023. Que va ser un monogràfic, jo crec que vaig dir que en aquell moment la que utilitzava més era Perplexity, perquè era la que m'agradava més com tractava els resultats quan l'utilitzaves com a cercador. Això ja fa temps que no m'agrada i el que acabes de dir tu, crec que a mi ara mateix és el que m'agrada més. O sigui, com et presenta els resultats Google, parlant d'utilitzar-la com a cercador. Sí, estrictament per lo que està pensada. Exacte. Google, de moment, crec que és el que ara mateix està per davant, perquè és el que et serveix la informació més útil i més estructurada. Si tu mires des de la perspectiva de servei que Google vol donar a l'usuari, és lògic. Sí, clar, són un cercador. Clar, si jo soc un cercador i tinc el 90% de les cerques que es fan a l'univers conegut, llavors el que he de fer és aplicar la IA als resultats. És que té totes les fonts. O sigui... Totes, clar. Bueno, els altres s'utilitzen Google, també. És el que anava a dir. Clar, però vull dir que les fonts les tenen ells a casa seva des de fa molts anys. O sigui, Wikipedia fa molts anys que és a Google. I llavors, que tu m'estiguis fent un resum d'una informació que ja és a la Wikipedia i que m'estiguis dient, i això ho he tret de la Wikipedia, em dona com una seguretat de que aquell resultat és correcte, que després a vegades també s'inventa coses. I llavors que vosaltres que us dediqueu al SEO, també té aquella cosa que dius, quan ja t'has llegit allò i ho dones per bo, ja no mires tot el que ve després. I per tant, aquell clic... Aquí tenim el gran problema als SEOs, que ja no el fas. Que Google, com a top one, però tota la resta d'IAs a darrere, et segresten la visita més informacional. En tot cas, anava a dir, és un determinat tipus de visites, sí. No són... Clar, sí, les transaccionals són gent que et volen comprar, i si tu tens una botiga de jocs de taula, la gent entrarà dintre la botiga i comprarà el Carcassonne. Vull dir, però sí, clar, si tu estàs buscant com jugar al Carcassonne, aquella visita potser ja no va dintre de l'e-commerce que tenia un blog que t'explicava com jugar al Carcassonne, perquè ja t'ho explica Google en el seu iOverview. Jo volia fer una reflexió ràpida sobre, fent el zoom una mica cap en fora, i plantejar-ho en termes molt senzills i per tant segur que molt incorrectes, de bons i dolents.
Tu abans has dit, Eva, el Anthropic, no? Que com que són bons... Aparentment són els més ètics. Aparentment són bons. De fet, són prou bons com perquè Donald Trump els hi faci la creu. Per tant, Bueno, això sí. algú de bons Ja, això m'agrada. Això Això està bé. Només penso amb que és això una bona ja, senyal. com a relat de marca ja mola, no? De dir, Google Trump no em suporta. Llavors vol dir que Crec que crec que també estan a matar amb Palantir. No, és que anava a dir que el seu alter ego, no, bueno, la seva cara B de la moneda és Palantir, que aquests són exactament el contrari. És a dir, aquests jo sempre dic que Palantir és com el Monsanto de la IA o de la tecnologia, no? És a dir, Monsanto és una empresa global supergran que es dedica a fer insecticides. O sigui, molt pitjor. són com els dolents de Lost. Que ara no recordo el nom de l'empresa que feien. És que no l'he vist jo, Lost. Sí, ho confesso ara aquí en directe. Dharma, no? Sí, Dharma, exacte, Dharma. Doncs sí. Palantir és com Dharma. I et diria que són el pitjor perquè ho fan de forma desacomplexada. O sigui, totalment. No. Em fan bandera. Desacomplexada no. És que ells diuen que qualsevol tecnologia d'un país s'ha de fer servir per la defensa. Dius, vale, no, si t'hi va el negoci ja ho entenc i digues el que hagis de dir, però vull dir, no, desacomplexada no, al revés. Sí. I llavors hi ha un altre, per mi hi ha un tapat, que de fet no és un tapat perquè és molt públic, que és DeepMind. Sí. Clar, DeepMind se'n parla molt poc. De fet, DeepMind és de Google. Bueno, el va comprar Google ja fa uns quants anys, tot i que originalment no va néixer dintre de Google. Hi ha un documental que vosaltres dos us l'he recomanat 10.000 vegades. Jo sempre... No, en aquest punt sempre dic, passa'm el link. No, és que anava a explicar-li això a la gent. En David ens ha passat l'enllaç d'aquest documental, no sé, unes 625 vegades. Més o menys. I cada vegada que ens parla d'aquest documental li diem ai, passa'ns l'enllaç. Sí, el fixaré. Passa'm l'enllaç ara quan acabem. El fixaré a dalt. No, només heu d'anar a Google, a YouTube i posar The Thinking Game, que és el documental que més va guanyar el Festival de Cine Independent de Tribeca, crec que era, fa 2 o 3 anys, i és absolutament espectacular. I per què se'n parla poc? I dic així mig en broma que és un tapat. Perquè aquest no ha arribat al consum. És a dir, aquest a l'usuari mortal, inclosos nosaltres tres, no ens serveix per res. Aquesta gent què fan? Aquesta gent, per exemple, han fet una cosa que és aconseguir plegar proteïnes, que és una cosa que la medicina feia anys que havia donat per inútil. Doncs ells ho han aconseguit i han regalat el resultat a la humanitat. No? Llavors, aquests són clarament els bons. I llavors una última cosa que volia dir abans d'entrar en detalls. No, jo t'anava... Veig que l'Eva ha passat és que anava a dir que hi ha més friquis a dins del grup d'empreses que fan... No, jo simplement volia comentar que hi ha una persona que es diu Pep Martorell, havia sigut el director del supercomputador d'aquest a Barcelona, ara com se diu? Supercomputing Center. Sí, el BSC, no? El Barcelona Supercomputing Center. Ara és consultor, treballa pel seu compte i tal, i té un... L'hem de portar. Té un blog... No, jo m'ho he fotut entre cell i cella. Té un blog a Substack, que és un repositori d'articles, que treu 2 o 3 articles a la setmana, que el més llarg es llegeix en 3 minuts, per tant, a vegades té algun link i tal, i que tu abans parlaves d'en John, no? Sí. En Pep l'has de seguir i l'has de llegir un cop a la setmana. Va, doncs fem un clip. Hola, Pep Martorell, som Quadern de Bitàcola. Vols venir al nostre programa? Et convidem. Sisplau. Sí? Te sembla bé? I subscriviu-vos-hi perquè realment és molt interessant. Per exemple, en el darrer que va publicar fa un dia, explicava que tots aquests aparentment tan moderns eines d'IA i el ChatGPT i tal, totes funcionen en el mateix model d'ingressos d'amagat, que no és la quota, sinó és el que te treuen per darrere. El títol, de fet, de l'article era si no hi ha preu al producte... No, quan el producte ets tu, o una cosa així, que és el que es diu sempre, Quan el producte no té preu és que el producte ets tu. Quan el producte no té preu està regalat és perquè el producte ets tu mateix, no? Doncs totes aquestes eines està demostrat que analitzen perfils, després els venen a Meta, bla, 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 per treure pasta. Per tant, ojo això de posar els teus xats privats i les teves coses i la teva vida al xat GPT i fer que et faci de psicòleg, perquè, bueno, si un dia hi ha una fuga de dades, igual tens un problema. Anava a parlar d'altres friquis de l'ecosistema, però clar, has tocat un tema que és molt interessant i que penso que ens porta obligadament a parlar d'OpenCloud. Home, ja ha quedat antiquat. Sí? Ostres, ara... és brutal. OpenCloud, Moldbot, té diversos noms, no? Això en vam parlar fa 2 programes, pot ser, que ho expliquéssim? No sé, el temps passa molt ràpid. Bueno, podem tornar a explicar per als que no ens han escoltat, ràpidament. Va, un clip, fes un clip. No t'interrompem, va. Ara massa pressió. M'ha patat el cap. Bàsicament, tu instal·les codi obert. Com a parèntesi dir que el creador d'això és
un irlandès, crec, que l'ha comprat per 1 bilió de... L'Eva riu, no sé si És està que no. pensant... És que anava a dir que sigui No, irlandès. el meu cap estava pensant el nom, però el nom era però- molt raro i no el recordo. Fa 2 programes ho vam dir-ho. Hem trencat el clip, hem trencat la màgia. És igual. Ai, David, tu i els clips, per favor. El van comprar... Ah, no, un moment. El que anaves a dir que és molt interessant és perquè en Xavi i jo compartim el second brain aquest. És que ha sigut el primer 1 billion founder, o sigui, és a dir, la primera persona al món que ha venut un projecte que ha creat una sola persona per $1 bilió. Que recordem que $1 bilió no és el mateix allà que aquí, eh? No, $1 bilió allà són 1.000 milions. és com Canàries. O és un... No. Com en una hora No, clar. A veure, que 1.000 milions són molts diners. Sí. Però vull dir que... Ah, sí? No ho sabia. Sí, home, són molts diners. Però 1 bilió europeu és 1 milió de milions. Sí. És una mica més encara. Són 1.000 milions de dòlars, diguem. Bueno, qui el va comprar és OpenIA i el van fitxar. O sigui, ell anava dintre del preu. Home, per lo que va cobrar ja pot treballar una mica. Ell va demanar que es creés una fundació perquè això seguís sent un programari de codi obert, perquè, evidentment, quan un software d'aquest calibre se'l queda una empresa com una OpenIA, és fàcil que això es perverteixi. Però què té d'això de diferent de la resta? Que et facilita, abans parlàvem una mica de que el que guanyarà és el que t'acabi facilitant la interacció amb totes aquestes tecnologies, i això el que fa és tu te l'instal·les a la teva màquina. No és recomanable que te l'instal·lis a la que treballes cada dia, perquè té control absolut de lo que hi tens allà dintre. És millor instal·lar-se en una màquina sola. De fet, s'han exhaurit els Mac Minis perquè ha resultat ser el millor ordinador on te pots instal·lar mira, això. Apple, digue-li tonto. El Mac Mini, veus? Clar, vinga a vendre trastos. I allà dintre tu te l'instal·les i pots interactuar-hi. De fet, quan l'instal·les té una part tècnica, però tota la configuració ja la fas via xat des del principi. Qui ets, com et dius, què vols de mi, com em dic jo, com vols que sigui, i tu li pots dir tot el que t'interessa. Ell s'ho va guardant amb arxius MD, els típics arxius Markdown, que li serveixen de cervell, i ja està, i a partir d'aquí tu interactues amb el xat que tu utilitzes més. Podries connectar-hi Telegram, podries connectar-hi WhatsApp, podries connectar-hi Slack, podries connectar-hi el teu sistema de xat preferit, i ja està. I aquesta persona, aquest bitxo el tens treballant a 24/7 en el teu ordinador connectat a internet, i li vas demanant coses, una mica semblant a tot el que abans parlàvem, que li pots demanar a Cloud, però és de codi obert. Això és gratis, el problema el tens amb els tokens que arriba a gastar això. Gasta molt. Després, la gràcia això és instal·lar-lo en una màquina grossa, no en un Mac Mini, que quan ho tens en un Mac Mini acabes tirant d'APIs tipus GPT, tipus Claude, tipus Anthropic, i la gràcia és instal·lar-ho en una màquina grossa, poder instal·lar Llama, poder instal·lar Queen, poder instal·lar tots aquests models locals que estan sortint ara, i després ja és gratis. I aquí és tot un mundillo. I deia que això ja ha quedat obsolet perquè ara li ha sortit una competència que es diu Hermes, que representa... Però això no era una marca de mocadors i rellotges? No ho sé, però jo ja estic provant-ho, els tinc tots dos instal·lats a la mateixa màquina. Hi ha gent que diu que no poden conviure, de moment sí, veurem. Bueno, igual no tornes en el proper programa i ja sabrem per què és perquè la màquina se t'ha menjat. Si les guies d'en Xavi s'han carregat en en Xavi, al proper programa us ho explicarem. Us ho explicarem. Exacte. De fet, aquí davant hi té un Apple, però no és un Mac Mini. Que el tinc... No, el té ple. Sí, el puc tancar perquè no té internet i volia demanar-li una cosa, però no. De fet, va haver de comprar un Mac perquè van planar de merda el portàtil. I va fer petar el portàtil i després va emplenar... És molt sensacionalista. Jo en tenia un de ell i vaig dir, calla, provaràs Cloud Code, OpenClaw, instal·lat aquí dintre. I el vaig fondre. Però passen coses d'aquestes. Sempre passen coses. Però era molt vell, ja estava trillat. Parlaves de Queen i abans us deia que hi ha friquis, no? En un grup d'amics sempre hi ha els popus i després hi ha els friquis. I els friquis seria DeepSeek, no? Els xinesos. Aquí anem a veure també geopolítica, n'hem parlat alguna vegada, Estats Units contra Xina en la carrera tecnològica. Mistral... Que és una marca de roba. Els francesos. Són francesos. Són francesos. Jo tinc unes com a resum nostre, són francesos. Jo tinc unes ulleres Mistral. Vale, hi ha una samarreta. Seguim, sisplau.
És que per la gent que no ho sàpiga, a Girona els francesos... No. Bueno, Girona i el món. Vale. No, té raó, Xavi. Passem. Són els dolents de la pel·lícula. Jo crec que és l'única vegada a la meva vida que he vist un tren a xarxes en el qual tothom ha participat, que era una broma, no? Que era amb la cançó de la Lady Gaga de I don't wanna be friends, però I don't wanna be French. I era europeus de tots els països que us podeu imaginar, tothom fent un vídeo que deia I don't wanna be French. No, era tot broma, són molt macos. Són molt macos. Sí. I macos. fan bons formatges. Sí, i parlen molts idiomes, no només francès. I, bueno, deia Mistral, que és francesa, i Queen, que és la d'Alibaba, no? Ui, espera, que s'ha perdut. Jo anava seguint la conversa, però ja aquí som. No, però vull dir que aquests també existeixen, que són els residuals, que són una mica els friquis del grupillo, no? Però que, bueno, que tenen el seu camí. I Dipsic sempre amb aquella sensació de dir van ser els protagonistes d'un bombasso en un moment donat, ara sembla que no se'n parla i quan se'n torni a parlar serà perquè probablement tornaran a fotre un bombasso. I de Queen segurament nosaltres no en parlem, jo però... el tinc instal·lat. Que raro. No, és amb el que treballem, o sigui, estem molt al principi de treballar-hi, però és amb el que ens estalviem pagar tokens a dintre d'OpenClaw. Perquè aquí hi ha un tema que no se n'ha parlat, que és un català fent servir intel·ligències artificials. És a dir, jo tinc això aquí, però això gasta molts tokens. Llavors hi connecto això aquí perquè així aquest tros el tinc gratis. És gratis, eh? És gratis. De tots els que he provat... Un català, però clar que sí, home. De tots els models locals és el millor. El problema és que parla malament català. Perquè és xino. Llavors no el volem. Bueno, però... ChatGPT parla molt bé el català. L'hem d'educar. Sí. I després hi ha el que abans estava avançant en Xevi, que és tota aquella colla d'intel·ligències artificials que s'han especialitzat en temes concrets, no? Per exemple, a nivell artístic, doncs, imatge i vídeo, doncs hi ha Midjourney, hi ha el Veo, ja parlaves abans del Nano Banana, de que ChatGPT ja havia com avançat una mica al Nano Banana, o sigui, models molt pensats per temes concrets, o per exemple, doncs, per música, no? Hi ha Líria, o hi ha Suno, que tu fas servir. Suno és amb el que fem les cançons finals, amb Suno. De fet, un dia vam dir que ens explicaries com feies la cançó ben explicat, per tant... No té molt de secret. Bueno, si voleu en un minut, Va, explica'ns. faig una mica de resumet com ho fem. Transcrivim o sigui, dic les eines que utilitzo o explico només els processos? No, les eines també. Doncs agafem l'àudio del programa, el transcrivim en Plot, que en principi Plot vol ser un hardware de gravació, però gairebé funciona millor el software que el hardware, i amb això tenim la transcripció la tiro a GPT, on ja tinc un GPT personalitzat entrenat, i li dic que em faci una cançó de l'estil que ha demanat el convidat. Una cançó vull dir que em faci una lletra. Inicialment li demano només la lletra, tinguent en compte l'estructura d'aquella tipologia de música. D'aquí ve que a vegades hi ha cançons que han quedat més bé que d'altres. En Xavi m'està mirant a mi ara mateix. No, però per exemple ens van demanar una sardana i bueno, va quedar com va quedar. Però per què? Perquè les IAs tenen el corpus que tenen, el corpus és amb el que han estat entrenats, i clar, no hi ha a internet la mateixa informació sobre rap o sobre rock que sobre sardanes. I després a nivell estructural doncs no ho fan igual de bé. Total, que primer li demano, en base a l'estructura que sap que tindrà aquest estil de música, a la lletra. I un cop té la lletra feta, li demano que em faci el prompt per Suno, tinguent en compte l'estructura de la lletra que m'ha fet. Amb el que em fa, jo li dono una mica el que a mi em sembla, no? Si veig que m'ha fet una cançó de rap on a mi m'agradaria que hi hagués una base de vent i no hi ha ficat vent, doncs li afegeixo, no? I això me'n vaig a Suno, i per una banda li dono el text i per l'altra banda li dono el prompt de l'estil que volem i faig un test. I amb això ja em dona dues cançons. Normalment és un desastre la primera versió perquè el català de Suno llegeix certes lletres malament. Jo què sé, carrer, doncs pot fer sonar molt la R final, coses així. Doncs després jo el que faig és, amb transcripcions fonètiques ja ho havia provat i no funciona bé, i el que faig és jo, com a mi em semblaria que ha de sonar, i reescric la lletra en base com vull que la llegeixi Suno.
i amb això, amb un parell o tres de reiteracions, com quan una cançó està bé, li pots fer un cover d'aquella cançó, dic, va, doncs aquesta m'agrada, faig un cover d'aquesta mateixa cançó i reitero una mica el prom i reitero una mica la lletra. I amb això, amb una horeta, tenim la cançó. I ara enteneu perquè jo una vegada la vaig batejar com druida. Home, aquí m'imagino... Clar, quasi res, el quasi procés. res, No, això ho fa la IA. Si ho fa la IA... Es podria fer moltes més coses, però no cal estar-hi més d'una hora. M'he marcat aquest espai mental de lo que hi vull estar-hi, perquè si no, després aquí et pots anar complicant la vida tant com vulguis. I des d'aquí reclamo en directe, tot i que en privat ja ho he fet també, que fer una llista d'aquestes cançons, poder-la publicar en algun lloc, a Spotify o on sigui, perquè és una llista de reproducció espectacular. S'ha demanat. Bueno, comencem perquè us quedeu fins al final del programa. Un cop s'acaba el programa, escolteu la cançó que en Xavi li ha portat feina i que més que quedar-vos fins al final i escoltar la cançó sencera. La veritat és que la idea va ser perquè m'agradava, O sigui, després hi ha dies que m'he cagat amb tot, però tenia... Bueno, com tot, a la vida, sí. Va, doncs arribem al final del programa i, com sempre, i ja des de fa uns quants programes, he preparat un joc de preguntes i respostes ràpides. No me lo esperava. No me lo esperava. Porta el guió imprès, però no se l'esperava. No, el meu no ho té. M'ha donat un de vell. Fa trampes. Clar. Va, doncs vinga, vaig molt ràpid, sí o no, No val argumentar respostes. Creus que OpenAI hauria de tornar a ser una organització sense ànim de lucre? No. Sí, però no serà. Creus? Bueno. Et sembla més fiable el Claude d'Anthropic que el ChatGPT d'OpenAI perquè fa a l'ètica? Sí. Des de portes enfora, sí. Hauria de permetre a Google que Gemini busqués informació en els teus correus privats per ser més eficient? No. Sí. És Meta l'empresa més generosa per haver alliberat el seu model Llama en codi obert? No. No. Substituiries el teu buscador de tota la vida per Perplexity o un xat d'IA de forma definitiva? No. Sí. T'atreviries a invertir els teus estalvis en una empresa d'intel·ligència artificial que encara no genera beneficis reals? No. No en tenim tants de calés. Clar. Hauria d'anar al CEO... Clar, parlem de mi, no? Parlem d'en Xevi, l'Eva i jo sí, però tu no. Hauria d'anar al CEO d'OpenAI a la presó si una de les seves IA provoca un dany global massiu? No. I si no, també. T'agradaria... Ai, no puc llegir si em feu riure. T'agradaria que Apple Intelligence, és a dir, la Siri, sabés tot el que fas amb el mòbil per preveure els teus desitjos? No. Podrà una empresa europea arribar a competir algun dia amb els gegants americans o xinesos? No. Sí. No. Ah, sí? Francesa. Ara ets europeista? A més, francesa. Ja, és veritat, m'he cagat. Bé, doncs, com parlàvem fa pocs segons, cada programa acaba amb una cançó que normalment tria l'estil musical un de nosaltres de la taula. Avui estem en quadre i som 3. I, a més, us hem demanat per xarxes, us hem dit abans que ens seguiu a Instagram, @quadern-de-bitàcola-podcast, si volíeu proposar-nos estils musicals. I avui ens el proposa una seguidora. Una seguidora fidel, que de fet ja ho era de molt abans de que haguéssim fet aquest avís a xarxes. Hola, Carlota, què tal? Avui complim un somni. De fet, aquest encàrrec està fet des de fa temps i vaig ser jo que vaig fallar estrepitosament a l'hora el dia que em tocava a mi triar cançó. Diu, rock progressiu estil Deftones. Agafa't. Això de Deftones igual no ho tinguis en compte, Xavi, perquè sí. Faràs un supertram. Clar, no ho he dit abans, però en tot aquest show tu no li pots donar de referència a músics o artistes amb drets, perquè a Suno no li surt del nap de fer-te cas. Després has de començar, si tu vols que la teva cançó s'assembli a un estil, has de començar definint aquell grup que entengui com hauria de sonar. Doncs ja m'explicaràs com expliques el rock progressiu. Va, doncs abans de marxar, permeteu-me donar les gràcies a la Catalunya Business School que ens patrocina. Si voleu més informació sobre els cursos que ofereixen, podeu visitar catbs.info. Donar les gràcies avui a l'Hort, que ens torna a acollir a l'estudi de gravació de podcast a Girona. També a Ràdio Bon Matí, que emet els programes el diumenge a les 8 del vespre. Recordeu que també ens podeu escoltar a Spotify i a quasi totes les plataformes disponibles, així que si no ens escolteu i ara no ens veieu, és perquè no voleu. I puc dir una cosa abans de tancar? Què? Que ens segueixin a Instagram perquè gràcies a això podran assistir de públic als propers programes. Ah, alerta. Anirem informant. Important. Que vagi bé. Adéu. Adéu-siau.
El panorama va vertiginós, 4 gegants mouen el món. OpenAI, Microsoft, Google, Anthropic, la cursa encén la discussió. La llebre corre massa ràpid, la tortuga avança constant. Google és un transatlàntic, però arriba amb Gmail i si ets volant. No guanyarà la més intel·ligent ni la que cridi més fort. Guanyarà qui sàpiga acostar-se a qui no entén aquest joc. Som toques dins la tempesta, 4 caràcters de destí. La màquina va prenent preguntes mentre ens mira des de dins. Si una eina és gratuïta, ja saps que el producte ets tu. La llebre corre i la tortuga avança i el futur ja no és tan lluny. Microsoft mira Anthropic, Claude parla segur i clar. Meta va obrir portes amb llama i Apple encara pot simplificar. Obsidian un segon cervell, records connectats amb Wikilinks, models oberts corrent en Mac minis, codi obert sota el crit. I què et penja cortines quan li demanes solució? Amazon mastega ressenyes i Google et canta el sermó. Passarem de falta en informàtics a dir que ens sobren per tot. Si el resum també es manipula, qui ens dirà què és de debò? DeepMind juga a pensar